Com que és ple hivern, el restaurant Es Biosfera està tancat. Només obre d'abril a octubre, justament quan la producció del seu hort està a ple rendiment. Per exemple, han recuperat varietats antigues de tomàquet del Vallès i n'arriben a servir fins a 18 tipus diferents en amanides, cremes i coques. El restaurant Es Biosfera cuina només les verdures i les hortalisses que cultiven. Ens agrada dir que som centímetre zero, tot i que no és un concepte molt estàndard, perquè som probablement l'únic restaurant de Catalunya que té la particularitat de tenir l'hort aquí darrere. O sigui, aquest és el restaurant i aquí està l'hort, i a mi se'm veu de vegades doncs, sortint corrents a la nit, acabar de collir les coses que se m'han acabat. Collo els enciams, collo els tomàquets, collo les albergínies, perquè en aquell moment hi ha un pic de feina i s'han de collir. Qui ens marca la carta no és el supermercat o el que hi ha al mercat, sinó el nostre hort, perquè el nostre hort és l'indicador de què hi ha disponible en aquell moment. Es Biosfera és un dels 63 restaurants de Catalunya que han rebut el distintiu Slow Food, un guardó que respon no només a un compromís amb els productors de la zona, sinó també amb un canvi en el consum. La nostra motivació és ser impulsors de canvi, de que cada vegada la gent doncs, sigui més conscient de que l'actual model potser no és el més positiu per a les properes generacions. Nosaltres hem elaborat un llibret de productors, hem anat a visitar tots els nostres productors, som conscients de les seves dificultats, de què es troben en el món actual de la globalització, i això és el que explica a la gent que ve. Un dels seus productors està situat als afores de Cardedeu. És la granja de Can Bordoi, amb més de 30 anys d'història. A la seva formatgeria, la formatgeria Mogent, preparen tant llet de vaca pel consum com els seus derivats, formatges, mató i iogurts. Sí, és molt interessant que la gent de prop gastin els nostres formatges i principalment la gent de Cardedeu, que cada vegada els coneixen més. Per més propaganda que facis, el més bo és el boca a boca. Perquè veus que una persona li diu a la seva família o li diu al seu veí i venen perquè fulan els hi ha dit o l'altre els hi ha dit, i d'aquesta manera amb el temps vas fent clientela. La relació estreta amb els restaurants amb què col·laboren els ha portat fins i tot a innovar i buscar nous productes. El restaurant Tarambana, l'altre restaurant de Cardedeu també amb distintiu Slow Food, els va encarregar la fabricació d'un formatge brie de vaca especial per fer un aperitiu, formatge de brie arrebossat amb els borregos de Cardedeu. Tenim tanta relació amb els productors que un cop al mes fem un mercat on convidem els productors que vinguin l'últim dissabte de cada mes, muntin parada i ensenyin els seus productes. Hem eliminat tots els formatges industrials i buscant un bri a veure com ho podíem fer, doncs en Jordi doncs, ha anat trobant, fins que hem trobat un bri que ens funciona, que l'arrebossem amb borrego i tal i qual, i llavors ells també ara el comencen a vendre a la seva botiga o agrobotiga que tenen allà. La carn del Tarambana és de Berga i el Ripollès, la llet de la llet 10 de Cardedeu i el peix del Maresme. Estos lo fotes això, conèixer aquests productors, tenir una relació i potenciar l'economia local. És a dir, si ho podem trobar aquí, per què hem d'anar a buscar més enllà, no? I un producte que coneixem, que la gent pot posar cara als enciams, no? Ara tenen cara de Marçal i Quim i Marc, no? I la coca té cara dels del Forn Domènec aquí. I una mica així, si coneixes la procedència, doncs molt millor per tots i molt més tranquil. Els enciams del Tarambana porten el nom del Marçal i en Joaquim, dos joves de Cardedeu que tenien clar que volien dedicar-se a la terra i fa 3 anys van decidir engegar un projecte amb un altre company per abastir els consumidors, botigues i restaurants de cistelles ecològiques. Diuen que ho han de compaginar encara amb la jardineria, però que apostes com les dels restaurants Slow Food per consumir productes de proximitat i potenciar l'economia local és de gran ajuda. Perquè el més fàcil per un restaurant seria encarregar-li a un proveïdor i que li porti tot, absolutament tot, fruita, verdura, tot el que faci falta, de Mercabarna, impecable, maquíssima, i si el truca aquest matí, la tarda ja ho té, això és el més fàcil, perquè llavors si ells aposten per això, hòstia, és ben bé que hi creuen molt, perquè si no es tirarien cap a l'altra banda, que és el que fa tothom. Llavors, hòstia, a nosaltres ens va, conya, que ens valorin la feina i els productes que traiem i tot això ens va collonut, sí. Però és difícil, eh? Hòstia, s'ha de pencar molt i... Uf. Bueno, abans no t'arribes a guanyar un sou una mica digne, passa temps, eh? El seu projecte creix al ritme de la terra. Planten i a poc va creixent el que conreen i a poc també creix el moviment que propaga justament un consum slow, de proximitat i sostenible.